Hi ha una dita molt interessant, que és que l'ésser humà és l'únic animal que s'entrebanca dos cops amb la mateixa pedra, i crec que una carrera com humanitats crea professionals amb un bagatge cultural molt extens, amb molta transdisciplinaritat i amb un coneixement molt important del passat, i aquest coneixement precisament és el que pot ajudar moltíssim a afrontar els reptes del futur als que ens enfrontem a l'actualitat. Hola, em dic Pau Pitarc i sóc estudiant del Grau d'Humanitats a la Universitat Pompeu Fabra. Les humanitats et donen una visió molt global del món que t'ajuda potser a entendre'l des de diferents perspectives. I potser mirar-te la realitat des d'aquestes diferents perspectives t'ajuda a comprendre l'altre també d'una altra manera, posar-te en el seu lloc. Em dic Maria Méndez, sóc directora del Departament de Llibre Antic de la Casa de Subhastes Soler i Llach de Barcelona i vaig estudiar el Grau d'Humanitats a la Universitat Pompeu Fabra. Durant els primers 2-3 anys et donen una gran varietat d'assignatures obligatòries de les 4 mencions disponibles, que són literatura, art, història i filosofia. I després de fer tota aquesta immersió en aquestes 4 disciplines, et deixen especialitzar-te en diferents mencions. És una carrera que et pica la curiositat, molt transversal, perquè et dona eines i et dona coneixements a la vegada. Jo crec que aquest model quadripartit funciona molt bé perquè t'ajuda doncs, a especialitzar-te en les diferents àrees que t'interessen i, a més, confirma que el Grau d'Humanitats no és que tu t'hagis d'adaptar al grau, sinó que el Grau d'Humanitats s'adapta a tu. Recordo que va haver-hi una assignatura que em va agradar moltíssim al primer curs, que era geografia, però no només geografia, sinó geografia en el context. Jo vaig trobar que podia completar un mapa molt més ample del món i de les èpoques que t'interessen més. En els 4 anys que porto a la Universitat de Pompeu Fabra sempre s'ha tractat amb molt equilibri aquesta dicotomia entre teoria i una part més pràctica, i és que sempre, a la gran majoria d'assignatures, hi ha la part més de classes teòriques i després hi ha els seminaris per tenir més proximitat amb el professor, per discutir i debatre temes molt interessants. La diversitat temàtica i la diversitat d'assignatures que proporciona aquest grau es tradueix en una major oferta laboral. El que més popular és l'ensenyament, però també hi ha la investigació, hi ha gent que s'ha dedicat a museus. El món de la comunicació, moltíssimes àrees que es poden explorar des d'aquest coneixement previ, cultural, transdisciplinari. Les humanitats en el passat estava com molt encaixonat i ara trobo que és una visió molt més ampla i potser aquest és el paper dels futurs humanistes, no? Revisar el passat sense canviar-lo, però intentar comprendre'l d'una altra manera.